Aquest migdia s'ha fet la presentació de la tercera edició del Torneig Nord, un esdeveniment que uneix a diferents municipis per portar el millor bàsquet formatiu que hi ha en aquests moments a l'Estat. De l'1 al 3 de setembre es disputarà el torneig en format eliminatori per la categoria infantil, masculí i femení, amb la participació de 16 equips. La seu seran Figueres, Llançà i Castelló d'Empúries. La nostra intenció és que sigui un torneig de pretemporada, de nivell, però sense excloure també els equips de la comarca, no? Fer partícips als nens i a les nenes d'això, no? De poder jugar contra equips molt importants, no només a nivell català, sinó a nivell espanyol i a nivell internacional. I aquest any tenim la sort de comptar amb l'infantil masculí, amb el València Bàsquet, el Joventut de Badalona, UCAM Múrcia, així les canteres més prestigioses, entre cometes, i dos equips de fora, que és una selecció de Polònia i un equip lituà. Després, una de les coses que també estem molt contents és que en categoria femenina hem aconseguit fer aquest format de 16 equips, que normalment costa una mica més amb noies que amb nois, i crec que tenim, sincerament, el dels millors tornejos a nivell fora dels tornejos federats i campionats d'Espanya i així. En categoria femenina crec que ens ha quedat un torneig molt maco i res, aquest any comptem amb canteres com l'Estudiantes, els millors equips d'Andalusia, que és Salle Córdoba, Náutico de Sevilla, bueno, en fi, equips de tota la geografia espanyola i, evidentment, els millors equips catalans, com són el femení Sant Adrià, el Mataró, el bàsquet Girona, etc. I del 8 al 10 de setembre es disputarà el torneig en la categoria mini, amb la participació de 16 equips en masculí i 8 en femení. Estem amb la presència del Grifeu de Llançà i de l'EPAF de Figueres, a part del bàsquet Girona, del Barça, de la Penya, València Bàsquet, un equip alemany també, el Telekom Bàsquets Bonn, i després acadèmies internacionals que bé, seleccionen nens de tota Europa i bueno, donen aquest punt exòtic i també de molt de nivell al torneig. Des de la Federació Catalana de Bàsquet es dona tot el suport al Torneig Nord i es destaca el treball en xarxa dels clubs i dels municipis. Sí que és un fet diferencial que és dels pocs tornejos, per no dir l'únic, que té un valor afegit, que és la generació de sinergies entre diferents clubs i sobretot entre diferents poblacions. Aquesta col·laboració a nivell esportiu, però també a nivell logístic, inclús a nivell d'oferir alternatives de territori, alternatives hoteleres, alternatives de platja per les estones que no hi ha partit. El Departament d'Esports de la Generalitat també dona ple suport al torneig. Crec que s'ha de fer valer i s'ha de felicitar tota la tasca que han fet, perquè la DEPAF té projectes esportius que treballa per erradicar l'exclusió social, té projectes esportius que treballa perquè les persones que facin esport adaptat tinguin una inclusió real amb una convivència real del món esportiu i a més, tal com han dit, també estan treballant per l'esport femení i ara, com ha comentat el coordinador, doncs també hi haurà una gran presència de l'esport femení i no podria més que donar les gràcies per tota aquesta tasca que s'ha fet de manera voluntària, de manera altruista i per tenir aquest compromís envers el país i envers la societat. El Torneig Nord mourà més de 800 jugadors i jugadores entre els dos caps de setmana i la majoria venen acompanyats per familiars, la qual cosa fa que, a banda de bàsquet de primer nivell, aquest torneig també genera turisme.